Ajuntament i Generalitat han signat un conveni per fer front a una emergència social, als desnonaments. L'alcalde Jordi Ballart i el secretari general d'Habitatge i Millora Urbana de la Generalitat, Carles Sala, han ratificat la suma d'esforços de les dues administracions per evitar que les famílies perdin el seu pis. La nostra oficina d'intermediació hipotecària, la que coneixem com a OFIMEC, i l'oficina, en aquest sentit, doncs, creada per la Generalitat, que és OFIDEUTA, treballaran conjuntament per atendre les demandes d'assessorament i de mediació a la nostra ciutat. I això, evidentment, doncs, ens permetrà agilitzar les gestions, ens permetrà atendre a un major nombre de casos i, en definitiva, ens permetrà, doncs, millorar la qualitat d'aquest servei, doncs, que és tan imprescindible en els moments que estem. Coordinem-nos i posem-nos les piles perquè, en tot cas, qui està patint de veritat, les administracions, els ajuntaments i la Generalitat també pateix, però pateix per altres circumstàncies, però qui està patint de veritat és el ciutadà, i un dret de ciutadania com és el dret de l'habitatge és un dret que se li ha de poder donar resposta. Així, una família que estigui en risc de perdre l'habitatge haurà d'entrar al circuit d'assessorament i mediació per la porta de l'Oficina d'Informació i Intermediació en matèria d'execucions hipotecàries, l'OFIMEC, creada per l'Ajuntament fa 13 mesos. En funció de les característiques del cas, l'expedient serà gestionat pels serveis municipals o serà derivat al Col·legi d'Advocats o a l'OFIDEUTA, l'oficina creada pel govern català el 2010. Actuar abans que el procediment judicial estigui en marxa és fonamental per poder renegociar el deute, aconseguir l'adhesió o rebre ajuts, diuen els responsables. Un 20% dels desnonaments són provocats per una execució hipotecària, però el 80% de les famílies es queden sense casa per no poder pagar el lloguer. L'alcalde Ballart ha recordat que les polítiques socials d'habitatge són una prioritat. S'ha creat una nova regidoria i un fons de 40 pisos que es destinaran a lloguer social quan s'hagi aprovat el reglament d'ús. S'ha posat en marxa la masoveria urbana i a l'abril es constituirà la taula social d'habitatge. Amb Terrassa són ja 132 els municipis que han signat un conveni similar amb l'OFIDEUTA.